A, E, I, O, U. El podcast de la nostra aula d'acollida. Un nou món, una nova veu. Aquest és el podcast de l'aula d'acollida de l'Institut El Joncar, al Poblenou de Barcelona. Avui us presentem algunes de les nouvingudes que acaben d'arribar a Catalunya. Per un dia s'han convertit en reporteres i volen compartir amb nosaltres les seves primeres impressions, les seves experiències i també els dubtes que els han sorgit en descobrir aquest nou lloc que ara comencen a conèixer. Així que poseu-vos còmodes i prepareu-vos per escoltar històries properes, divertides i plenes de curiositat. Comencem! Jo sóc la Charip. Tinc un nom una mica difícil de pronunciar, però m'encanta. Tinc 16 anys. Estudio a l'Institut Joncar i estic cursant quart d'ESO. Vinc de Colòmbia. Vaig néixer a la ciutat de Cali. Fa 9 mesos que sóc aquí a Barcelona. Vaig arribar el 15 de febrer del 25. Us explico una anècdota que em va passar a les meves amigues. La primera vegada que vaig sortir amb Bren i Anissa van anar a un museu i ens va quedar atrapades en l'ascensor i no hi havia manera d'obrir-lo. I Bren, Garibé, és de Maixà i Isa i jo només ens riem que no s'obria l'ascensor, ni tan sols se'n movia. I ens van adonar que estaven atrapades i després d'una estona es va moure i s'obrir, però en un moment ens van espantar. Caram, Charit, quin ensurt! Avui al nostre podcast ens posem en mode supervivència. Us heu preguntat mai què passaria si l'ascensor del vostre institut es quedés clavat? Doncs la nostra reportera ha anat a interrogar els que realment tenen les claus de tot, els conserges. Qui sobreviurà? Quins secrets confessaran mentre esperen el tècnic? Atents, que el reportatge d'avui no té pèrdua. Abans de començar, us explico una cosa ràpida. L'altre dia em vaig a quedar atrapada en un ascensor amb les meves amigues Bren i Isa. Van pujar ben tranquil·les i l'ascensor simplement no es movia. Premien els botons però rects, perquè era aquest ascensor que funcionen amb targeta i clar, no tenien. Què farien si se quedaren atrapades en un ascensor? Doncs mira, aquí tenim l'ascensor de l'institut que té un botó. Tu prens aquest botó i parles amb una persona que envia a la gent de manteniment per treure't de l'ascensor. Jo faria això. ¿Y te ha pasado mai? No, jo abans era el que treia la gent de l'ascensor, feia el manteniment. A l'inrevés. Creus que seria important anar amb algú o preferies estar sol? Home, si hagués de triar, preferiria estar amb algú, perquè si almenys estic acompanyat, tinc algú que em podria calmar els nervis si m'angoixo o si m'estresso. Sempre, home, si pogués triar, anar amb algú sempre és millor. De totes maneres, el més efectiu és mantenir la calma, esperar a que et treguin de l'ascensor i si de cas hi pots mirar si tens el mòbil, tens connexió a internet i així, enviar un missatge o trucar, aviam si algú d'aquí et pot ajudar a calmar els nervis. Però és mantenir la calma, essencial. Com creus que reaccionaria la gent que està fora si sap que estàs atrapat? Reacciona intentant solucionar el problema. Aquí aniríem, preguntaríem si esteu bé, preguntaríem en quina part s'ha quedat a l'ascensor, si ens podeu donar alguna pista, perquè hi ha vegades que es queda al mateix nivell del pis, llavors nosaltres amb una clau podem obrir la porta. Si no, si s'ha de moure l'ascensor, sí que hem de trucar a l'empresa d'ascensors. I què faries per mantenerte tranquil mentre esperes ajuda? Mira, doncs jo el que faria seria asseure'm al terra, intentar respirar fondo i mantenir una conversa amb algú que estigués a l'exterior.
de la que sigui, no? Calma, que ja venen, no sé què, tranquil, i sobretot transmetre tranquil·litat, intentar pensar que ara em trauran i que per tant no he de patir per res, perquè l'ascensor no caurà, això segur. Moltes gràcies. ¿Sabes qué es un accent stranger? Es un señal de valentía. A, E, I, O, U. Un nou món, una nova veu. En aquest reportatge de la Xarit hi ha intervingut el Dani i l'Artur, els conserges de l'Institut El Juncar. Moltes gràcies per la vostra col·laboració i pels vostres consells. A continuació, els nostres assistents virtuals ens oferiran un breu debat sobre què fer i com mantenir la calma en situacions com aquesta a partir de la guia pràctica que han trobat a les instruccions de l'ascensor. Qui creieu que té la raó? La Laia o el Blai? Benvinguts a The Debate. Avui ens enfrontem a una situació que a molts ens fa pànic: quedar-se atrapat en un ascensor. A partir d'una guia de psicologia, analitzem la pregunta clau: què és prioritari per sortir-ne bé? Gestionar la nostra ment per no perdre els nervis o seguir fil per randa un protocol d'accions pràctiques? Jo defensaré que el control mental ho és tot. I jo, en canvi, sostindré que l'únic que importa de veritat és tenir un pla d'acció clar i executar-lo. La resta, francament, són focs d'artifici. Per mi, el punt de partida és innegociable. El pànic és el nostre pitjor enemic. La guia és molt clara quan adverteix del perill de prendre decisions impulsives com intentar obrir les portes a la força. Aquestes reaccions no neixen de la lògica, sinó de pors irracionals que la mateixa guia desmenteix, com la idea d'ens quedar sense aire. L'autor, que és psicòleg, insisteix que primer cal calmar la ment. Aquesta serenitat és la base per poder actuar després amb seny. Pensa més que si hi ha més gent, la teva calma pot encomanar-se i evitar un caos col·lectiu. Sí, però ho veig des d'un punt de vista molt més, diguem-ne, funcional. Demanar-li a algú que està terroritzat que mantingui la calma és com demanar-li a algú que s'ofega que respiri a poc. És inútil. La guia ens dona una llista de passos molt concrets. Prem el botó d'alarma, fer servir l'intèrfon, trucar al 112. Aquestes no són suggerències, són el pla de rescat. L'acció directa i protocolària és el que ens treu del problema. La calma, si arriba, serà una conseqüència d'haver fet el que tocava, no el requisit per començar a actuar. Abans de prémer cap botó, has de guanyar la batalla dins del teu cap. És un argument potent, no et dic que no, però crec que no valores prou que seguir aquesta llista de tasques és, en si mateix, la millor tècnica per calmar-se. L'ansietat necessita un canal de sortida. Si li dones a la ment una tasca simple i concreta, busca el botó de l'alarma i prem-lo, li estàs donant un objectiu. Aquest enfocament estructurat agafa tota aquella energia nerviosa i la dirigeix cap a una cosa útil. En aquest moment crític, si no tens una base de resiliència mental, una capacitat per dir-te a tu mateixa «tranquil·la, hi ha més opcions», el protocol s'ensorra. És aquí on entra la gestió dels pensaments que defensa la guia. Clar, però és que el protocol ja preveu aquesta possibilitat. Per això no és un sol pas, sinó una seqüència. Si el botó no funciona, fa servir l'intèrfon. Si l'intèrfon no va, treus el mòbil i truques al 112. El disseny d'un bon protocol d'emergència ja és en si mateix una eina psicològica. L'acció dona un propòsit que doma l'ansietat. La guia, en el fons, ens mostra que la resposta òptima davant d'una emergència no és una simple elecció entre pensar i fer, sinó un equilibri intel·ligent entre tots dos. Un tema complex amb molts més matisos per explorar. A, E, I, O. Parla una nova llengua perquè el món siga un nou món. एक नई जुबान बोले ताकि दुनिया एक नई दुनिया बन जाए. A, E, I, O, U. Un nou món, una nova veu. El podcast de la nostra aula d'acollida. Aprender una nueva lengua es como aprender a anar en bici. Al principi vas amb pot i costa deixar-te anar, però quan confies i continues pedalant, trobes l'equilibri i pots arribar molt i molt lluny. Estimo la quietud dels jardins
y las mans inflades i vermelles dels manobres. Estimo la tendresa de la pluja i el pas insegur dels vents damunt la neu. Estimo els arbres amb dibuixos del gebre i la quietud del capvespres vora l'estufa. Estimo les nits inacabables i la gent que s'apressa sortint del cinema. El invierno es trist, es una mica malenconiós, de una malenconia blanca y molt íntima. El invierno és fred i la neu és un oblidar la preponderancia del ver i de recomençar sempre esperançat. El invierno es el días de boira, es una rara flexibilidad de la llum damunt les coses. L'hivern és el silenci, és el poble en silenci, és el silenci de les cases i de les cambres, i el de la gent que mira rere els vidres com la neu unifica els horitzons i ho torna tot colpidorament pròxim i assequible. A l'aula hem començat l'any llegint el poema Hivern, de Miquel Martí i Pol. Som al mes de gener, fa fred i l'hivern ja és el nostre dia a dia. Parla de l'estació, no com una estació trista, sinó com un temps de silenci, de calma i de mirada interior. A través d'imatges molt properes, els carrers, la gent, les cases, la llum, descobrim un hivern que és melanconiós, però ple d'esperança. Ara us convidem a escoltar, a sentir aquest hivern tan íntim que ens proposa. Que soni Hivern. Estimo la quietud dels jardins i les mans inflades i vermelles dels manobres. Estimo la tendresa de la pluja i el pas insegur dels vells damunt la neu. Estimo els arbres amb dibuixos de gebre i la quietud dels capvespres vora l'estufa. Estimo les nits inacabables i hi ha gent que s'apressa sortint del cinema. L'hivern no és trist, és una mica malenconiós, d'una malenconia blanca i molt íntima. L'hivern no és el fred i la neu, és un oblidar la preponderància del verd, un recomençar sempre esperançat. L'hivern no és els dies de boira, és una rara flexibilitat de la llum. Damunt les coses, l'hivern és el silenci, és el poble en silenci, és el silenci de les cases i el de les cambres i el de la gent que mira rere els vidres com la neu unifica els horitzons i ho torna tot. I ho torna tot colpidorament pròxim i assequible. Fins aquí el podcast de la nostra aula d'acollida. Fins aviat. Abrigueu-vos. A-E-I-O-U. El podcast de la nostra aula d'acollida. Un nou món, una nova veu.